Els establiments del Firal d'Olot haurien d'haver adaptat el seu mobiliari exterior a mitjans de juliol, segons l'Ajuntament. El consistori no es planteja promoure un canvi similar en cap altra zona de la ciutat i tampoc preveu ajudes perquè els bars i restaurants comprin els nous elements. El mobiliari i els terminis estan consensuats amb totes les parts involucrades en la reforma del passeig. En els primers 15-20 dies, doncs, tots els bars i negocis que tinguin taules i cadires en la zona del Firal s'hauran doncs, d'adaptar a la normativa aprovada i que, a més, està aprovada d'acord amb ells. Benvinguts a les notícies. Els canvis de mobiliari afecten a les cadires, taules i parasols, els únics elements que es permetran al Firal i s'han d'escollir mitjançant un catàleg dissenyat per l'equip d'arquitectes responsable de la reforma. Ho explicarem amb detall a l'informatiu d'avui, però abans veiem la resta de temes del dia. En política, el garrotxí Albert Bramon serà el subdelegat del govern espanyol a Girona. Bramon és el primer secretari del PSC a la Garrotxa des del 2003 i ha estat regidor a l'Ajuntament d'Olot en diferents etapes. El seu nomenament podria fer-se efectiu aquesta mateixa setmana. I el senador d'Esquerra Republicana, Jordi Martí, ha visitat avui la capital garrotxina, en aquest cas per parlar de l'esmena que el seu grup va presentar en relació a la variant d'Olot. Els republicans han denunciat que els socialistes van votar-hi en contra, malgrat que el diputat del PSC, Marc Lamuà, també va presentar una esmena perquè s'avancés en l'execució de la via. I l'actualitat municipal d'avui també ens porta a les preses, on ja s'han instal·lat els primers elements de la zona de jocs del Parc de l'1 d'Octubre davant de l'escola La Bòbila. És el resultat de les idees i projectes que van treballar els nens i nenes del centre educatiu durant el curs passat. Amb el nou Firal d'Olot, els establiments de restauració de l'espai han de canviar el mobiliari de les seves terrasses. L'adaptació ha d'estar completada a mitjans de juliol, després de la modificació de l'ordenança de la via pública aprovada per l'Ajuntament, només en el cas del passeig. La seva decisió afecta les taules, cadires i parasols, els únics elements que hi podrà haver al mig del Firal. La imatge del Firal canvia per complet, però no només afecta l'arquitectura urbana, sinó que incideix en tot l'espai públic, i això també implica el mobiliari de les terrasses dels establiments del passeig. L'Ajuntament d'Olot ja ha aprovat una normativa on determina que davant dels bars només hi podrà haver taules, cadires i parasols, d'un color fosc i un material concret, escollit d'un catàleg establert per l'equip d'arquitectura responsable de la reforma. Segons el consistori, a mitjans de juliol, totes les terrasses haurien d'haver adaptat els seus elements per oferir una imatge harmònica del Firal. La normativa ja està en marxa i de mica en mica doncs, tampoc serem exigents en dos dies, però sí que diguem-ne que en els propers 15-20 dies doncs, tots els bars i negocis que tinguin taules i cadires en la zona del Firal s'hauran d'adaptar a la normativa aprovada i que a més està aprovada d'acord amb ells. Ara mateix hi ha 4 bars amb terrassa en funcionament a la zona. Malgrat que no hi ha cap petició concreta, altres establiments també s'han interessat en les possibilitats d'obrir noves terrasses. Amb la reforma, a més dels espais històrics previstos, s'obrirà una nova zona per consumir a l'aire lliure. La possibilitat d'instal·lar una nova terrassa en la part superior del Firal, allà on hi haurà la font, que els establiments que hi hagin en aquella zona doncs podran situar-li tant a una banda com a l'altra de Firal, a les dues bandes, s'hi ha previst un espai per poder-hi posar taules i cadires que fins ara no hi era. El Firal serà, de moment, l'únic espai que canviarà el seu mobiliari per tenir una imatge visual comuna. L'Ajuntament ha modificat l'ordenança existent per al passeig i no preveu estendre aquest canvi a altres zones de la ciutat. En la plana política, el primer secretari del PSC a la Garrotxa, Albert Bramon, serà el subdelegat del govern de Pedro Sánchez a Girona. Així ho ha confirmat a Olot Televisió. El nou govern de l'Estat aposta així per una persona amb experiència en càrrecs de responsabilitat dins del partit i a les institucions.
El primer secretari del PSC a la comarca ho és des del 2003 i també és vocal de la Federació a la Demarcació en els darrers anys. Bramon ha estat regidor a l'Ajuntament d'Olot durant més d'una desena d'anys repartits en dues etapes, del 83 al 87 i des del 91 a principis dels 2000. A la segona etapa va arribar a ser portaveu del grup municipal i amb Lluís Sacrés va tenir responsabilitat a l'equip de govern municipal com a primer tinent d'alcalde i regidor de diverses àrees. També ha estat diputat provincial i a les últimes eleccions al Parlament ha format part de les llistes del PSC per Girona. És possible que el seu nomenament es faci efectiu aquesta mateixa setmana. Aquest matí el senador d'Esquerra Republicana per Girona, Jordi Martí, ha presentat a Olot l'esmena del grup parlamentari al Senat per incloure l'estudi de la variant d'Olot als pressupostos generals de l'Estat. L'esmena, que ja es va votar al Senat a mitjans d'aquest mes, va ser rebutjada, mentre d'altres els vots en contra del PSC-PSOE, un vot en contra que disgusta molt els republicans després que el PSC anunciés que el diputat socialista Marc Lamoir havia presentat una esmena al Congrés en el mateix sentit. Entre els centenar d'esmenes als pressupostos generals que el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar al Senat, una feia referència a la variant d'Olot, concretament a l'estudi. És un tema que s'ha treballat des de diferents fronts des del consistori i com que aquestes vies no han sigut fructíferes, ens va semblar oportú presentar, tal com he explicat, una esmena que en aquest cas fa referència a l'estudi de la variant d'Olot, a la Nacional 260, valorada en 2 milions d'euros. Per nosaltres, una variant que sigui respectuosa amb l'entorn i una variant que, sobretot, no deixi mai aïllats els veïns de l'Hostal del Sol és una prioritat. Les esmenes als pressupostos generals de l'Estat al Senat es van votar a mitjans de juny i en el cas de les propostes del grup republicà, el PSC-PSOE va votar-hi en contra. Un fet que el grup municipal d'Esquerra ha denunciat perquè a finals de maig el PSC d'Olot va anunciar que el diputat socialista Marc Lamoir presentaria una esmena al Congrés en favor de l'execució del tram de la Nacional 260 de la variant. Estem molt disgustats amb els companys del PSC. Justament el PSC-PSOE van votar en bloc en contra d'aquesta esmena. Per tant, posem molt en dubte quina és la seva voluntat real de treball per aquesta ciutat. I pensem que en aquests moments estem trobant-nos amb un PSC que és més PSOE que res més. En aquest sentit, el grup municipal d'Esquerra Republicana d'Olot tampoc no veu positiu per la ciutat el futur nomenament d'Albert Bramon com a subdelegat del govern espanyol a Girona. El nou decret de dejeccions ramaderes podria aprovar-se a finals d'aquest any. Així ho va anunciar ahir la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació en la seva visita a la Garrotxa, amb motiu de l'Assemblea d'Innovac. El nou decret ha d'assegurar la qualitat dels sòls i de les aigües subterrànies de tot el país. Ja fa anys que l'excés de purins amb la consegüent contaminació de nitrats de les aigües subterrànies és una problemàtica a Osona. A la Garrotxa, a poc creix la preocupació que els purins que s'aboquen als camps de conreu comencen a contaminar els aqüífers de la comarca. Per trobar una solució, ja fa mesos que el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat treballa en un nou decret de dejeccions ramaderes que podria aprovar-se a finals d'aquest any. Així ho va indicar ahir la consellera Teresa Jordà en la visita en motiu de l'Assemblea d'Innovac. Segurament podrem aprovar a finals d'any el decret de dejeccions ramaderes. Aquest decret ens ha d'acabar d'ajudar això i la complicitat del sector, perquè sense la complicitat del sector és impossible que ens en sortim. Aquí serem molt ferms, també és veritat que necessitem més eines i aquest decret segurament serà una eina també que ens ajudarà a revertir aquesta situació o, si més no, a millorar-la, però repeteixo, aquí és importantíssim que en siguem tots molt conscients, perquè l'administració, sense la complicitat del sector, és impossible que se'n surti. Així, el decret, amb la complicitat del sector, ha d'assegurar la qualitat dels sòls i les aigües subterrànies, a la vegada que es garanteix la viabilitat i la sostenibilitat de les explotacions ramaderes i agrícoles. Per aconseguir-ho, es preveuen tres grans línies d'actuació. La millora en l'origen en la gestió de les dejeccions de les explotacions ramaderes, incloent-hi el seu tractament, la innovació i millora de les aplicacions als sòls mitjançant una fertilització orgànica d'excel·lència i el control i seguiment d'aquestes aplicacions, garantint la traçabilitat dels moviments. A hores d'ara, aquest nou decret, després d'haver-lo consensuat amb el sector, ja està pràcticament llest i només queda pendent d'aprovació.
Anem ara fins a les preses on els alumnes i exalumnes de l'escola La Bòbila han pogut veure fet realitat el projecte que van iniciar el 2016. Es tracta de la decoració del parc de l'1 d'octubre, que ja ha incorporat diversos elements de lleure de les maquetes que van votar els veïns durant la festa del Roser. La feina que van fer els alumnes de l'escola La Bòbila durant el curs 2016-2017 s'ha materialitzat aquest 2018. S'ha incorporat una primera tanda de jocs infantils al parc de l'1 d'octubre, seguint l'esquema del que van desenvolupar a l'escola els nens i nenes presencs. Abans que acabessin l'escola, el que vam donar-los la sorpresa era que poguessin ja gaudir de la primera tanda, la més important, de jocs infantils, amb un multijoc, dos gronxadors, un element d'aquells que dona voltes i també doncs, tot un espai d'esbarjo amb taules de pícnic. L'últim dia d'escola, els alumnes van inaugurar els elements que ja es troben disponibles al parc de l'1 d'octubre. Ara falten dos ingredients per enllestir el projecte, que arribaran quan arrenqui el curs escolar. Són una llarga tirolina i un llit elàstic. El públic més jove que tenim a l'escola, que va doncs, des dels 3 anys fins als 12, varen presentar les 9 maquetes amb els nous projectes i el compromís que hi havia de l'equip de govern de l'Ajuntament de les Preses era que això es materialitzaria amb un resultat com el que ara hem posat a l'abast doncs, en aquest parc 1 d'octubre. Els nens i nenes de les Preses ja poden gaudir de diversos jocs infantils i del parc de l'1 d'octubre, un espai que es va inaugurar durant la festa del Roser del municipi. És moment de fer una petita pausa per la publicitat, però de seguida tornem amb més informacions. Coneixerem amb detall el programa d'activitats estiuenques de Sant Feliu de Pallerols, que ja s'ha presentat sota el títol Viu l'estiu a Sant Feliu. I en l'apartat dels esports els explicarem que aquest divendres s'inauguren oficialment les noves instal·lacions de l'skatepark de Matalusquer a Olot. La regidora d'Esports, Mar Roca, en va parlar ahir al programa La Banqueta d'Olot Televisió. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. Sant Feliu de Pallerols ha donat el tret de sortida a l'estiu presentant una extensa programació d'actes repartits de Sant Joan fins a principis d'octubre. Hi haurà propostes per tots els veïns del municipi, activitats infantils, concerts o la mítica festa dels anys 60. El programa complet es pot consultar al web santfeliudepallerols.cat. S'ha presentat el programa d'actes Viu l'estiu de Sant Feliu de Pallerols. La programació va des de la Revetlla de Sant Joan el 23 de juny i fins a la Festa Major de Sant Miquel de Pineda el 7 d'octubre. Des del mes de juny, cada cap de setmana hi hauran actes per a totes les edats a diferents punts del municipi i cada divendres al vespre els veïns de Sant Feliu de Pallerols podran gaudir d'un ball. Aquest any hem volgut fer una programació de continuïtat a Viu l'estiu a Sant Feliu, que d'alguna manera comença des de Sant Joan fins al primer diumenge d'octubre, en el que tots els caps de setmana hi ha diferents activitats. Els divendres de juliol i d'agost, cada divendres a les 10 del vespre a la fresca fem ball a la plaça Firal i els dissabtes fem diverses activitats lúdiques culturals en diferents llocs de la població. I el diumenge també, diumenge a la tarda també. Els actes a destacar d'aquesta edició són, per una banda, la festa d'homenatge a la gent gran el dia 1 d'agost, que enguany arriba a la seva 80a edició i anirà acompanyada de sardanes, el ball de cavallets, gegants i mulassa. Per altra banda, l'aplec de la sardana el 29 de juliol, on hi participaran cobles com la Principal d'Or, la Marinada i la Vila de la Jonquera. I finalment, la ja tradicional festa dels anys 60, que enguany actuaran els dos mítics grups, Los Diàbolos i Fórmula Quinta, acompanyats de grups com Els Volcànics, Els Corps Negres i el DJ Joan Soler. L'acte té una vessant benèfica, ja que una part dels beneficis aniran destinats a Oncolliga. El programa, però, inclou actes com espectacles de màgia, tallers de maquillatge o espectacles infantils pels més petits i nits de veneres, balls i l'aplec del Santuari de la Mare de Déu de la Salut pels més grans. Què tal el cap de setmana? Complicat. Em vaig despertar d'hora. Vaig navegar per internet una estona, vaig regar les plantes, em vaig dutxar, vam demanar menjar a domicili i vam sentir una mica de música. I tu? Bé, ja ho saps.
una cosa semblant. Nou SUV Forecospor amb motor EcoBoost. Per molta gent, el millor motor de benzina del món. La vida és a fora. I tu? Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Aquest divendres s'inaugurarà a Olot la nova pista de Matalusquer. El consistori ha pogut satisfer la petició del Club Skate Olot i ara la vol presentar al públic. El nou equipament és de formigó i ha costat uns 48.000 euros. El Club Skate Olot veurà complert el desig que perseguia des de fa mesos. Aquest divendres, l'Ajuntament d'Olot inaugurarà la nova pista d'esquate de Matalusquer. Estem molt satisfets de poder inaugurar aquest proper divendres doncs, l'skate park. Un skate que jo crec que ho hem fet des del minut zero amb els implicats i això ha tingut un bon resultat. També ha anat molt i molt bé que l'empresa que se li va adjudicar l'obra, doncs, ells també hi tenen gent que practiquen l'skate. Per tant, hi ha hagut molt bona entesa entre l'Ajuntament, l'empresa constructora i els possibles usuaris. L'equipament de formigó en la seva totalitat ha tingut un cost d'uns 48.000 euros. Per completar l'actuació es van retirar el març passat els mòduls anteriors que s'havien de reparar freqüentment. És veritat que políticament i tècnicament havien pres una decisió de fer-lo per fases, de fer una altra cosa, i quan ens vam assentar amb l'skate, amb els skaters, vaja, ells van dir que això que havien pensat no ho volien, que ho volien d'una altra manera, i al final van dir, doncs mireu, tenim aquests diners, què fem? I va ser així. Doncs van decidir que amb aquests diners volien doncs, tota una estructura diferent, que ara els skaters de moda ja es fan en formigó, que això no implica tenir manteniment. La inauguració començarà divendres a les 6 de la tarda i comptarà amb diverses exhibicions per part del Club Skate Olot. En futbol, la Garrotxa és un destí molt atractiu pels equips de primera categoria, especialment en dates de pretemporada. El Club Deportiu Espanyol passarà per terres garrotxines. Serà de l'11 al 19 de juliol. El Nàstic de Tarragona és un altre dels habituals. Enguany tornarà a la comarca del 30 de juliol al 5 d'agost. Dos equips de futbol de primer nivell aposten per la Garrotxa per a realitzar la pretemporada. Són el Nàstic de Tarragona i el Real Club Deportiu Espanyol. Els blanquiblaus arribaran a la comarca l'11 de juliol i portaran a terme entrenaments fins al dia 19 de juliol, data en què tindrà lloc el seu primer partit del curs contra la Unió Esportiva Olot a l'estadi municipal. Després, l'Espanyol es desplaçarà als Estats Units on es medirà amb el Richmond i el Cincinnati. Per la seva banda, el Nàstic de Tarragona és un estiuejant habitual a la comarca de la Garrotxa. És la tercera pretemporada consecutiva que els del Tarragonès preparen el curs de la categoria de plata en terres garrotxines. Enguany està previst que el Club Grana realitzi l'estage de pretemporada a la Vall d'en Bas del 30 de juliol al 5 d'agost. El partit entre el Nàstic i la Unió Esportiva Olot està pendent de confirmació, podria disputar-se el dia 1 d'agost i és possible que mantingui el format solidari de les darreres edicions, en benefici de Càritas Garrotxa. La Garrotxa ha viscut el primer Aplec Tech, una fira coneguda amb el nom d'Install Party, on es reuneixen empreses i entitats que fomenten un consum més sostenible. La va organitzar l'entitat Núria Social a la plaça Major d'Olot aquest divendres. Núria Social va néixer l'any 2016, al desembre, amb una aposta clara pel cooperativisme. Es tracta d'una associació que creu en les possibilitats de les sinergies entre entitats i les solucions innovadores als reptes de la comarca que en poden sortir d'aquestes connexions. Núria Social és un espai que permet aquestes relacions i les potencia. Un dels serveis que té és el de coworking. Actualment hi ha 3 entitats i 4 coworkers autònoms. És per aquesta raó que divendres va tenir lloc el primer Aplec Tech de la Garrotxa, una install party que buscava, precisament, potenciar aquestes connexions. Una install party és un punt de trobada, un punt d'unió, on es troben diferents cooperatives, companyies, iniciatives de l'economia social i solidària. És important que existeixin aquests punts de trobada per anar caminant cap a un altre estil d'economia més socialment responsables, tant amb nosaltres mateixes com amb l'entorn. Núria Social té com a objectiu enxarxar les entitats en un tipus d'economia social que els permeti ser rendibles i les potenciï. Per aquesta raó forma part del programa Ateneus Cooperatius de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres vam apostar per formar part d'Ateneus Cooperatius de Girona
i és una iniciativa per promoure la creació de noves cooperatives a la província. O sigui, a Barcelona hi ha molts serveis, no?, per començar cooperatives, i a Girona, especialment bueno, a territori així és més rural, és molt complicat poder trobar gent que sàpiga de com muntar cooperatives, com gestionar cooperatives. L'Insta del Partit també va tenir una taula rodona sobre el consum conscient i agroecològic i una jam poètica. La intenció és repetir l'experiència. Aquest dimarts es manté el temps estable a tota la comarca. Segons meteorolot.com, la situació meteorològica es mantindrà tranquil·la també dimecres, tot i que amb nuvolades més freqüents la segona meitat del dia. Les temperatures pujaran una mica. El nostre company Lluís Mi Pérez ens amplia de seguida el pronòstic a l'espai del temps. Abans recollim el més destacat d'avui, el sumari de titulars. Els establiments del Firal d'Olot haurien d'haver canviat les cadires, taules i parasols de les seves terrasses a mitjans de juliol, segons l'Ajuntament. L'adaptació és obligada amb la intenció d'aconseguir una imatge harmònica a tot l'espai públic. El garrotxí Albert Bramont serà el subdelegat del govern espanyol a Girona. Bramont és el primer secretari del PSC a la Garrotxa des del 2003 i ha estat regidor de l'Ajuntament d'Olot en diferents etapes. El seu nomenament es podria fer efectiu aquesta mateixa setmana. El senador d'Esquerra Republicana Jordi Martí ha visitat avui la capital garrotxina per parlar de l'esmena que el seu grup va presentar en relació a la variant d'Olot. Els republicans han denunciat que els socialistes van votar-hi en contra malgrat que el diputat del PSC, Marc Lamoir, també va presentar una esmena perquè s'avancés en l'execució de la via. Ja s'han instal·lat els primers elements de la zona de jocs del Parc de l'1 d'Octubre de les Preses a davant de l'escola La Bòbila. És el resultat de les idees i projectes que van treballar els nens i nenes del centre educatiu durant el curs passat i que tots els presencs van poder votar durant la festa del Roser de 2017. Aquestes han estat les informacions més destacades de la jornada. Poden recuperar-les i estar pendents de l'última hora al portal garrotxadigital.cat. Gràcies per seguir-nos i fins demà. Hola, molt bon dimarts. Temps que segueix molt tranquil i força assolellat, amb aquestes temperatures altes però suportables. No estem parlant de moment d'onades de calor. I a més, amb matinades, matins, també de força humitat i boirines que es formen a prop dels rius. Una bona mostra és aquesta fotografia d'ahir al matí de Ripoll, una fotografia de l'Antonina Coromina, una mica de boirina a la zona més a tocar de la capital del Ripollès, en canvi en zones més elevades, aire més net i més sec en aquesta sortida del sol rogenca que vam tenir ahir al Ripollès. Al llarg de les properes hores seguirà aquest temps tranquil i calorós, ja diem, sense estridències, a l'espera d'un dimecres que també serà força tranquil i calmat pel que fa a la meteo. Alguns núvols escadussers, tant al matí com a la tarda, entremig de grans clarianes, de fet, temps assolellat, que serà el dominant a la nostra comarca. I de moment el dimecres no esperem que hi hagi tempestes. A últimes hores de la tarda sí que els núvols es faran més potents a tota la zona que toca cap al Ripollès, però ja diem, no serà de moment demà el dia en el que hi hagi ruixats. I les temperatures que dimecres pujaran una miqueta respecte a les del dimarts. La calor s'accentua, màximes que tocaran els 30 graus. A la majoria de viles garrotxines, cap als 31 graus de màxima, per exemple, el dimecres a Olot, 32 a Besalú, uns 30 graus a la vall de Bianya. La nit, això sí, de bon dormir, un ambient encara agradable, amb moltes mínimes a tocar dels 15, dels 16 graus, les més altes a la zona més baixa del Fluvià, però ja diem, no pas nits tropicals. A la resta de comarques de Girona, el dimecres marcat per l'estabilitat, per la tranquil·litat. El Garbí, que bufarà més intens a la tarda a la Costa Brava. Allà farà pujar força la temperatura. I a la tarda alguns nuvolots que creixeran a totes les muntanyes de l'interior de la demarcació. Ja al vespre, algun xàfec sí que caurà cap a la Cerdanya o a les muntanyes que toquen el Lluçanès. I l'abans de previsió, que porta una mica més de variabilitat, una mica més de possibilitat de ruixats, sempre ruixats locals, amb poca quantitat d'aigua, en vista el dijous i el divendres. Dijous, fins i tot ja al matí, però poca aigua, tornem a remarcar. En vista el dissabte, fins i tot
menys ruixats i moltes més clarianes, amb unes temperatures que els propers dies no han de variar gaire o, si de cas, baixar mínimament en vista el divendres, unes temperatures en qualsevol cas altes, sense ser extraordinàriament caloroses i amb una mica de xafogor, nits de bon dormir. I encara molta aigua als rius i als embassaments. Una bona mostra és aquest riu Segre, el seu pas per la Cerdanya, una fotografia d'Antoni Lora, a més un cabal, que sembla que encara sigui del desgel, i pantà de Santa Fe, en el cas del Montseny, ple a vessar i una verdor exuberant, la que ens mostra aquesta fotografia d'en Josep Soldevila. Una verdor que seguirà els propers dies, però amb més calor, sobretot demà a la tarda.